Els hem informat de l'expectació que es viu al voltant de l'estadi la nit abans de la final. La gran final de demà serà transmesa en directe a través del satèl·lit infernal 666 per la cadena TV satànica que en té l'exclusiva. Això serà tot un èxit, Sagio. Si resulta que demà el seu equip guanya el torneig, dels 8 milions de iens de recaptació, un 45% seran per vostè. Això seria una quantitat fabulosa, per no dir astronòmica. Gairebé 4 bilions de iens. Això supera els límits de la imaginació. Fins ara, els propietaris dels equips que han guanyat aquest torneig han invertit els diners del premi a convertir-se en dictadors de tot un país o a comprar la joventut eterna o... Però vostè, Sagio, sempre tan discret, encara no ha dit res del que en farà. No li sembla que potser ja comença a ser hora d'explicar-ho? He pensat que faré un forat. Un forat? De quina mena? Doncs un de ben gros. Un túnel que vagi des del món humà fins al món infernal. Fins al món infernal? Ara, com ja saben, no és gens pràctic. Per passar d'un món a l'altre, s'ha de temptar la sort per trobar una escletxa que els connecti durant uns moments. I fer un forat artificial de poc més d'un pam que s'acaba tancant al cap de poc temps costa 20.000 milions de iens. I a més, com que es tracta d'un forat de dimensions molt reduïdes, només hi poden passar esperits petits. Oi que no és just, això? Els esperits més grossos i més forts també hi haurien de poder passar, no troben, senyors? Si aconseguim mantenir obert un gran túnel per on pugui passar qualsevol esperit maligne, el món serà un caos i serà molt més divertit. Senyors, aquest és el meu somni. Amb els diners que li vaig guanyar en Tarukane i amb els del premi del torneig, espero convertir-lo en realitat. No pot ser! Però quines idees que té vostè? Fins ara s'ha pogut celebrar el torneig perquè més o menys podíem controlar els esperits que venien. Però si fem venir esperits encara més forts i perillosos que aquests, fins i tot les nostres vides correran un gran perill. Sí que els hi costa d'entendre. És per això que jo penso que serà divertit. Molt divertit. S'ha tornat boig del tot. Jo ja ho sospitava fa temps que s'havia tornat boig.